El Pànteon és per uns quants una font de saviesa. Jo sóc un d'aquests. Dit així, hom pot pensar que exagero. I el problema és que és més que això. És una sensació de placidesa, la que transmet el Pànteon, d'absoluta conjunció dels astres, de lligam amb els avantpassats, de comunió espiritual. Recordo que la Carme, amb qui he viscut moltes de les mirades d'aquest llibre, havia plorat sota l'òcul. Em va corprendre perquè era l'evidència notòria de l'emoció, sense cap tipus d'explicació, sense obsedir-se per la foto. Només la contemplació de l'espai, aquell magnetisme de segles. La presència d'alguna cosa superior a les nostres forces. Va plorar d'una manera sobtada, sense prevencions, sense càlculs, només enlluernada per la magnificència sumptuosa i alhora tan senzilla. La perfecció de les formes necessàries. Plovia i les gotes descendien de l'òcul com una fràgil cortina. L'aigua s'escolava per les escletxes que hi ha al terra. La Carme tenia els ulls enrogits, com també els va tenir anys després, a la capella dels Escrovenya. El Pànteon és una construcció humana, com aquell arc de Rafael que suplanta la natura, va més enllà de l'evidència, crea un nou referent. S'interroga i ens interroga. Un art que posa en perill la pròpia existència de la gran mare de totes les coses i de tots els seus fills, que forma part de les nostres vides i que ens obliga a una mirada diferent, compartida o solitària. Sortint del Pànteon, per cert, em penso que encara es pot anar al Settimio a menjar uns espaguetis amb sostre de tòfona blanca i un polsim de pecorino. No es pot exigir res més, ni a l'art ni a la vida.